Tota biblioteca ha de garantir l'accés a tothom, apostant per un disseny universal que permeti a totes les persones fer ús sense impediments dels equipaments, serveis i fons documentals. Cal disposar de mobiliari adequat tenint en compte les necessitats específiques dels usuaris i el disseny del mobiliari ha de facilitar la comunicació i l'accés a la informació. Els espais han de possibilitar una bona circulació dins de l'equipament perquè tothom pugui accedir sense dificultats. Totes les biblioteques de Barcelona treballen estretament amb els districtes i amb l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat de Barcelona a fi de donar resposta a tots els usuaris. La informació de la retolació i la senyalització ha de ser comprensible per tots els usuaris i ha d'afavorir al màxim l'autonomia de les persones amb discapacitat a l'interior de la biblioteca. La Biblioteca Carles Rahola de Girona té la senyalització general de l'edifici en braille i des dels accessos principals es remet per aquest sistema als taulells, les escales i els serveis, i de cada planta s'assenyalen els noms de les diferents zones. L'ONCE ha assessorat en la forma d'indicar algunes zones de la biblioteca amb colors aptes per a persones amb visió reduïda, triant el tipus de color més adequat per aquests casos. A la sala infantil de la Biblioteca de Can Sumarro trobem la retolació en pictogrames destinada especialment a usuaris amb discapacitat intel·lectual. A la Biblioteca Vilapicina i la Torre Llobeta de Barcelona també disposen de senyalització en braille. En quant a fons, tota biblioteca ha d'oferir materials de diversa tipologia, textual, audiovisual, etc., i en diferents formats, llibre, CD, DVD, electrònic, etc., per tal de ser consultables per persones amb discapacitat. S'ha de tenir en compte la plataforma de préstec digital com a recurs per llibres i revistes electròniques i audiollibres. La Biblioteca Josep Janés disposa d'un centre d'interès d'infància i diversitat funcional que té com a objectiu oferir materials als infants amb discapacitat, a les seves famílies i als educadors-educadores. Un fons de més de 900 exemplars que recull llibres adaptats per a infants amb diversitat funcional, llibres en llengua de signes per a infants sords, llibres de lectura fàcil per a infants amb discapacitat intel·lectual, audiollibres i llibres tàctils per a infants amb ceguesa, llibres adaptats al sistema pictogràfic de comunicació per a infants amb trastorns de l'espectre autista, llibres per a infants amb TDAH, llibres per desenvolupar capacitats, jocs educatius, literatura infantil sobre infància i diversitat funcional, llibres divulgatius. Tots aquests recursos es recullen en una guia, Diversitat Funcional. Guia de recursos per infants, familiars i educadors-educadores que s'actualitza anualment amb les noves adquisicions de la biblioteca. Cal identificar els documents adaptats de manera que siguin fàcilment localitzables. S'ha d'afegir un pictograma que acompanyi la signatura i el destaqui de la resta de fons. Les biblioteques municipals de Vilanova i la Geltrú van adaptar la CDU per a la secció infantil amb l'objectiu principal de trobar un equilibri entre practicitat i tècnica, simplificant la comprensió i fomentar el seu coneixement de manera amena i divertida. El passat 21 de setembre, des de la Biblioteca Fages de Climent de Figueres, es va fer l'entrega a 3 centres de l'Alt Empordà de lots de material adaptat per a usuaris amb necessitats especials. Els lots serviran perquè els seus alumnes i usuaris tinguin a mà recursos ben útils pel seu aprenentatge i oci, llibres de lectura fàcil, adaptats en sistema pictogràfic o amb llenguatge de signes. Cal facilitar la itinerància de lots per promoure la lectura a persones amb discapacitat, identificar les entitats, escoles i centres educatius locals per portar aquests recursos on siguin necessaris. A causa de la realitat del seu entorn, la Biblioteca Vilapicina i la Torre Llobeta, ubicada a Nou Barris, Barcelona, focalitza el seu projecte cap a una biblioteca més accessible i inclusiva. En aquest sentit, fa un parell d'anys, van elaborar 3 guies de lectura a partir del seu fons documental per a joves i adults, novel·les i relats, cinema i còmic. L'objectiu era donar a conèixer aquesta realitat i oferir una eina més per treballar la sensibilització vers aquest col·lectiu. La feina no s'ha acabat i actualment estan enllestint una nova guia de novel·les juvenils. Les biblioteques han de programar de forma periòdica i estable activitats inclusives. Cal oferir activitats que afavoreixin la inclusió, la igualtat i el respecte a tothom. Clubs de lectura virtuals, en lectura fàcil,
interpretació en llengua de signes o els cursos TIC adaptats. Les biblioteques inclouen en la seva programació hores del conte per a nens amb discapacitat. L'hora del conte en llengua de signes forma part de la programació estable de la Biblioteca Armand Cardona Torrentell. Des de l'any 2007 i amb la publicació de la col·lecció Ginjoler es presenten els seus títols. Una activitat inclusiva en la que participen persones sordes i oients. La Biblioteca del Nord, Sabadell, va quedar finalista al primer premi Biblioteca Pública i Compromís Social l'any 2015 amb el Compartint Capacitats, el seu projecte inclusiu de dinamització cultural. La biblioteca aposta per activitats inclusives com ara contes inclusius amb alumnes amb discapacitat. Cal oferir materials informatius en diferents formats adaptats. Els materials de promoció de la biblioteca han de ser accessibles per tothom. Cal cooperar amb col·lectius de persones amb discapacitat. La Biblioteca Pública de Tarragona organitza durant l'any diverses activitats en col·laboració amb l'ONCE. Per exemple, primavera poètica, xerrades, clubs de lectura, projecció de pel·lícules, etc. La biblioteca ha d'adaptar els diferents serveis per garantir-ne l'accessibilitat a tothom de manera igualitària, tot oferint servei de préstec i o lectura a domicili i formació d'usuaris adaptada, entre d'altres. Tots els divendres es fa un taller de formació en TIC als alumnes de l'Associació de Famílies de Persones amb Discapacitat Intel·lectual i del Desenvolupament de la comarca del Montsià per minimitzar l'escletxa digital en aquests grups en risc d'exclusió. La Biblioteca Fondo de Santa Coloma de Gramenet disposa d'un projecte d'acollida a la diversitat funcional, tot oferint oportunitats de participació social i ocupacional, així com de lleure i de foment de la lectura. Cal oferir serveis i activitats de sensibilització per donar visibilitat a les persones amb discapacitat. Diverses biblioteques del territori tenen voluntaris amb discapacitat en pràctiques al centre. Per exemple, Biblioteca Tecla Sala de l'Hospitalet de Llobregat, Biblioteca Pública de Lleida. Aquestes són algunes de les bones pràctiques que es fan actualment a les biblioteques de Catalunya, però segur que n'hi ha més.